Passen 5 minuts de les 11. El comunista. Avui el comunista, el Peyu. Bon dia i bona hora. Bon dia. Com estàs? Molt bé. Em fa molta il·lusió, això. Ai, que bé, mira. Sí, home, com estàs, Peyu? Els dius a tots, segurament. No. No? Ara buscaré a la pàgina web de Catalunya Ràdio, repassaré totes les entrevistes. No, perquè a vegades, com que el programa és tan llarg, dic, bueno, això que passi ràpid. Això que passi. Molt poques vegades. Jo crec que fa 5 anys que el fem, m'ha passat una o dues vegades. Que no et fes il·lusió, o que et fes il·lusió. Que no em fes il·lusió. Vale. Escolta'm, tens molta feina a casa, perquè tens totes les cabres parint, no? Ara és l'època, sí. Ara fa 5 mesos que van quedar prenyades, el part d'una cabra dura 5 mesos, i ara estan parint totes. De cop, eh? De cop, perquè nosaltres... Explica l'escena que hi ha al teu corral. Ara, doncs, hi ha 90 cabres prenyades. Bueno, a dia d'avui jo crec que deuen quedar 83, perquè 6 o 7 ja han parit. I ara comencen a aparèixer cabrits per allà a terra, i és un cristo gros. D'un amb un, o quantes? Van fent normalment, la mitjana és d'un i mig. La mitjana, no apareixen un mig cabrit. És, entre un i dos, en no? Fan un, alguns en fan dos, algun a tres, puntualment. És maco. I bueno, o sigui, cada cop se't multiplicarà el ramat per dos o per tres, no? Sí, exacte, hi haurà molts de cabrits. Aquests cabrits nosaltres el que fem és deixar-los mamar, creixen amb la llet de la seva mare, i després van creixent i ens en quedem uns quants per reposició de ramat, diguéssim, per anar rejuvenint el ramat, les femelles més bones. Fem com una llista allò genèticament, el que va fer Hitler amb humans, diguéssim, ho fem amb cabres. No sé si la comparació és encertada. No. Però les filles de les millors mares, diguéssim, ens les quedem pel ramat, i després la resta intentem vendre les altres ramats, tot el que podem vendre viu. L'encoloma és algú, eh? Exacte, ho vens viu, alguns mascles també per altres ramats que volen renovar sang, i després la resta doncs van a escorxador per carn de cabrit. Escolta, em portes una samarreta de l'Il·lusionista, que sempre. És aquest espectacle fantàstic que bona part de l'equip del suplement sí. Ha anat a veure. Excepte tu. Excepte un servidor. I que continua girant, no? Mira, aquesta nit... M'han parlat meravelles, eh? És que està molt bé. Mal m'està dir-ho perquè ho fem nosaltres, però estem molt contents de l'espectacle. I vam dipositar molts esforços i molta il·lusió a l'Il·lusionista. I estem molt contents de la resposta de la gent. Avui estem a Molins de Rei, llavors anem a Vic, Manresa, fem gira. Passa estat gairebé tot exaurit a tot arreu, és meravellós. O sigui, no et cal promo. De moment no, ja arribarà un moment que sí. Tornes al Coliseum després, al final? O... Fem 5 dies al juliol. Fem la primera setmana de juliol, estem 5 dies al Teatre Coliseum, que sí que encara queden entrades, evidentment, perquè és el juliol. Acabo amb el capítol unanisme, una mica. Sí. A veure, el búnquer és una cosa extraordinària que tenim en aquesta casa. Sí. Que cada setmana, quan miro allò les audiències digitals del suplement... Sí. Em fot ràbia perquè el primer que trobo és allà al búnquer, dic, hosti, és que no hi haurà manera mai. Pots veure els dels altres? Sí. A mi només m'envien el meu. Ah, bueno, no sé, noi, doncs demana... Hòstia, amb l'Auberni. Ara parlaré en direcció. Ferran! No, l'enhorabona, perquè a més gràcies. Crec que us han nominat els Ondes, no, també? Ens han nominat els Ondes, que em faria molta il·lusió anar a Màlaga a recollir un premi, més que res perquè no he estat mai a Màlaga. Màlaga. Molt maco. I em fa molta il·lusió. Faries perquè... el discurs en català o en castellà? Dèiem que per no ofendre ningú faríem amb andalús, el ser a Màlaga. Amb accent una mica malagueño. Segur que no ofendries a ningú, eh? Segur que no ofendries a ningú. No, hòstia, molt contents, perquè ara tothom s'apunta al carro i és molt fàcil, però en l'època que va néixer això, que ara estem a la tercera temporada, inventar-te un programa completament descontextualitzat de l'actualitat, desubicat dels estudis de Catalunya Ràdio, fet íntegrament a Osona, en una època en què tot ha d'anar molt ràpid i que sembla que tot ha de ser molt curt, explicar-li a algú que et dedicaràs a fer biografies de personatges històrics del 1400, del 1800, hòstia, no semblava una idea com molt trencadora i molt que anés una mica amb el que es portava en aquell moment.
I ara ens hem adonat que sí, que es pot fer, que a més a més interessa... Jo crec que la clau és la complicitat que teniu amb la Neus i el Jair, no? Sí, segurament, segurament. I després, encara que ens n'encardem nosaltres mateixos, la divulgació, perquè la gent... Sempre fiquem el jovent tots en el mateix sac, i hi ha canalla, hi ha jovent que estan interessats també, a banda de riure, aprendre alguna cosa pel camí. I jo crec que la clau del búnquer és aquesta, també, que rius molt, però dius, hòstia, he descobert un personatge que és molt interessant. Bé, això és el comunista. Tu de Perfecte. Comunista poc. Perquè... Jo? No, molt, hòstia. Tu fas molt negoci tot arreu. Sí, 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 però sóc comunista forçat. Reparteixes a parts iguals? Home, sí, perquè el 50% del que guanyo m'ho quedo jo, l'altre 50% hisenda. O sigui, més comunisme que aquest, no? Vaja, jo estic bastant d'acord en aquest comunisme si el 50% aquest que es queden del que jo genero anés a... en benefici dels més necessitats i de la gent que ha tingut menys oportunitats. El problema és que sospito que la gran part d'aquest 50% se'n va a la partida de putes i varios. Arroba el suplement. Vols guanyar unes bambes múnic del teu número? Arroba el suplement a Twitter. Qui és el personatge misteriós que s'amaga darrere el telèfon? De seguida li farem intentar esbrinar el Peyu. Abans, però, les consultes. A veure, un oient que es diu Elionor... No ens diu el cognom, és de Cornellà, Llobregat. La consulta és la següent. Com estàs, Peyu? Em fa molta il·lusió saludar-te. És major d'edat? No ho sabem encara. No. M'agrada tot el que fas. Et sento a la ràdio, et veig a la tele, et gaudeixo al teatre. Fins i tot a vegades espero que surtis al teatre i et contemplo des de l'interior del meu cotxe i observo com t'allunyes. Hòstia, esperem que sigui major d'edat. Seriós. No és només això, Peyu. Fa uns mesos vaig descobrir una altra faceta de la teva vida que m'ha resultat inspiradora. Les cabres. Vas descobrir que tenies un ramat de cabres, que les cuides bé i que de la seva llet n'elabores formatges. Molt maco. Va ser aleshores quan vaig tenir clar que què volia fer amb la meva vida. Volia deixar la meva feina a la caixa, no. Anar-me'n amb el meu marit i la meva família a viure a un poble no. que vam veure en un capítol del Foraster. No, menys. Comprar-nos una masia i consumir els productes que cultivàvem a l'hort i que elaborarem a partir dels animals que cuidarem. No ho facis. Ens llevarem quan canti el gall, no tindrem tele i anirem a dormir després d'explicar un conte a la vora del foc als meus fills, que encara no saben que no podran tenir telèfon mòbil. I sí, també m'agradaria fer formatges, Peyu. Gairebé convençut el meu home que també deixaria la seva feina d'informàtic a l'Ajuntament de Cornellà. Això sí que ho ha de fer. Què ens aconselles, Peyu, per iniciar una nova vida de poble? Oient, signat Letícia, que ens exposa el seu cas. Hòstia, tu. Jo els diria que no ho facin. O en tot cas que si ho fan... Que s'ho pensin molt bé i que plantegin bé el projecte. I que el poble, els pobles, a Catalunya en general... Li direm Catalunya, si no et sap greu, per no dir-li aquesta merda de territori. Mm. Que normalment es fa servir aquesta expressió. El territori. Catalunya, si, va. Catalunya fa molts anys que existeix i és que es diu Catalunya, no es diu territori. Mm-hmm. Benvinguts a la Generalitat de Territori. En fi, doncs a Catalunya hi ha molts pobles i a dins dels pobles hi ha molts oficis diferents. No tothom es dedica al sector primari. No cal que tothom que va a viure a un poble amb aquesta idea idíl·lica es vulgui dedicar al sector primari, que estaria bé, també, perquè estaria bé. En tot cas, la gent que es dediqui al sector primari, que ho faci, com hem intentat fer-ho nosaltres en aquest sentit, que és amb un projecte molt pensat i molt sòlid, que a vegades hi ha la idea que, hòstia, doncs mira, compraré... 4 ovelles i no sé què, i anem a cardar-nos de gana i a fer un projecte que acaba en no res i en generar encara menys confiança en que el poble es pot viure i t'hi pots guanyar la vida. El que és valent, per exemple, és el que he fet jo més que la meva xicota, que la meva xicota porta el tema de les cabres, que és muntar una productora audiovisual a GURB i donar oportunitat a gent que es dedica al sector audiovisual a treballar sense haver de baixar a Barcelona, per exemple. Vull dir que es poden fer molts tipus d'empreses als pobles. Treballar per Barcelona des de GURB, no? Ah, això sí. Va, treballar per Catalunya, al final. Treballar per Catalunya. Pel territori. Pel territori, exacte. Més consultes. Mira, un oient fidel des de Taradell. És en Blai Naldum. Hola, Lluís. Com estàs? Soc en Blai. Et dic Lluís perquè sóc d'aquí de Taradell i de petits havíem coincidit els combats porc contra nen que fotíem per les festes majors de la comarca. Déu-n'hi-do com aguantaves. Ara tot això ja no es pot fer, perquè avui en dia ja saps que tot està mal fet i mal dit. Aviat ni els gegants podrem fer, diu aquella noia de la CUP. No hi ha dret. Tu, Peyu, la consulta que et volia fer és la següent. Actualment, per diferents circumstàncies, estic bastant ficat en tot el que seria l'univers Tinder. I quan dic univers, vull dir que m'he posat un radi d'acció més gran que l'espai Schengen. Total, que em surten bastants assumptes per la zona de l'àrea metropolitana i fins i tot Espanya. El tema delicat és que em costa relacionar-me amb un idioma diferent del català. Qui diu relacionar-me, diu des d'anar a sopar fins a follar, en català. No és política, és comoditat. Però clar,
Si poso aquestes limitacions lingüístiques, em sorgeixen moltes menys oportunitats que no pas si estigués obert a tot. Mm-hmm. Crec que tu em pots entendre, Peyu. Quan em sento parlar en castellà, m'autodestrempo, literalment. Vaja. Què faig, Peyu? Limito les meves recerques de l'amor o m'obro a tot? Pensa que sóc un ferm defensor del mantinc el català i fins i tot el vaig mantenir una vegada que vaig anar a Terrassa a quarts de nou del vespre i em van atracar. En castellà em van atracar. Perquè de vegades passa que t'atraquen en castellà. De vegades. Normal. I parlant de l'àrea metropolitana, escapa, a veure si tornen, Joel, collons. Ja m'agrada que hagis portat en Peyu, però és que amb en Joel som amics i si t'esperes gaire a fer que torni, ens el fitxarà als fax d'avui TV i després tots seran corredisses. Au, has tu un altre. Blai Naldum, des de Tardell, endavant, Peyu. Ostres, jo el que faria... No he tingut mai Tinder, no sé com funcionen aquestes aplicacions, perquè això em va enganxar ja amb una relació amb la meva xicota bastant consolidada, quan va aparèixer tot plegat. Sí. Jo crec que hauries d'obrir mercat en el sentit d'obrir-te a totes les llengües del món, al castellà. I llavors lo interessant és un cop la noia o el noi s'interessin per tu, fer-li parlar català a la llarga, que aprengui el català i veurà si t'interessa en la teva persona, en la teva cultura, en la teva llengua. Jo també sóc un ferm seguidor del moviment Mantinga el català. I tant. Sí. No, és que ho he vist a través de les xarxes que comparteixes a vegades, no? Sí, m'ha passat diverses vegades. Que et fan propostes comercials, no? Sí, fins i tot de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Sí. Per exemple, mira, puc anomenar alguns casos així. Del Teatre a la Llotja de Lleida ens han passat la fitxa tècnica del teatre en castellà. Què més? La Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals vaig participar en un programa que feien 4 especials de Nadal que els feia una productora bastant gran d'aquest país, que encara hi treballa, que em van enviar el contracte en castellà. I els vaig dir, no, és que us heu equivocat. El contracte m'hauria de passar en català. Ostres, és que com que també treballem per Espanya, amb altres programes i tal, els tenim en castellà. Dic, doncs jo, fins que no me l'envieu en català, no el signaré. Doncs aquell programa es va emetre i a dia d'avui encara no he signat el contracte, perquè no hi ha hagut mai contracte en català. I així és que me'n recordi, ara mateix no en tinc cap més. Però mantens la llengua a tot arreu, tu? Sí, a tot arreu, sempre. Intentem... És que sembla que sigui com un acte de reivindicació o alguna cosa, però és que és la cosa més normal del món, no? És la meva llengua, és el meu país. No estic demanant res extraordinari, crec. Blai Naldum, continua'ns enviant notes de veu que ens agraden. Una abraçada cap a Tardell. L'última consulta, va. Miranda Pallà, un oient, l'última consulta del dia. Hola, Peyu, últimament sentim a parlar molt sovint de l'ús del medi rural per activitats de lleure que ha crescut els últims anys. Això fa que moltes vegades topin els interessos d'oci per part dels visitants, excursionistes, ciclistes, boletaires, amb el dels usuaris d'aquell entorn rural que veuen afectada la seva activitat quotidiana a causa de les actituds incíviques per part d'alguns. Això vol dir cotxes mal aparcats, gossos deslligats, cultius malmesos, soroll, brutícia, etc. Aquest és el plantejament del problema que ens fa la Miranda, eh? Ara ve la consulta. Si abandonéssim al mig del bosc del Pirineu Joe Biden, 80 anys, Ernest Maragall, 80 anys, Xavier Trias, 76 anys i Ramon Tamames, 89 anys, rotllo aventurem pelotes, equipats només amb un ganivet, qui creus que guanyaria el concurs? Sobreviuria algun d'ells? Hòstia. Justifica la teva resposta. Moltes gràcies. Complicat, eh? Sobreviuria algun d'ells. El més vell crec que és Ramon Tamames, és 89. Sí, que dilluns, per cert, té la moció de censura. Sí. Home, probablement seria el que sobreviuria perquè ha demostrat amb escreix que és el que té més capacitat d'adaptació a l'entorn. Camaleònica, no? Canvia de la pell quan s'esfà fosc. Com més li convé. I Joe Biden poder també sobreviuria perquè davant d'altres depredadors, com que té aquests comportaments erràtics que despisten els llops i a qui el pugui matar, i què fa aquest home? Aquí està mirant, si no hi ha ningú al seu costat. Igual tampoc el matarien, no ho sé. Déu-n'hi-do. Està bé, eh, que es premiï una mica l'experiència, però no sé si estem arribant a un punt massa exagerat. Arroba el suplement a Twitter. Qui s'amaga darrere del telèfon? El Peyu ha superat amb nota les consultes dels oients. A l'altra banda del telèfon, una persona coneguda, l'oient més ràpid que l'endevini a les xarxes s'emporta unes bambes Múnich del seu número. Aquesta persona ens està sentint, només pot respondre preguntes amb un sí o un no. Si no li agrada la pregunta o no vol respondre una de les preguntes compromeses del Peyu, pot dir volta'l. Volta'l. Que és el comodí que feia servir el solar. Endavant, Peyu. Tens més de 30 anys? Sí.
perfecte, i és una dona. Me l'he estalviat, perquè l'he reconegut per l'edat. Deu ser una dona. Ja és una dona. Una dona de més de 30 anys. Has treballat per Catalunya Ràdio? No. No, eh? Treballat, eh? Treballat. I col·laborat. Col·laborat? Col·laborat. Col·laborat, sí, eh? Col·laborat, sí. Ha col·laborat a Catalunya Ràdio, té més de 30 anys, és una dona. Et dediques al món de la interpretació, principalment? No. Jo no tinc límit, puc anar preguntant, tu eh? Tu ho vés preguntant, sí. Val. La branca del periodisme? No. Hòstia. Com més es pot col·laborar aquí, a Catalunya Ràdio? Home, de moltes maneres. Tenim un elenc artístic brutal, eh? Tenim un veterinari que vindrà a parlar-nos dels gossos un cop a la setmana. A veure, més de 30 anys, una senyora... De la branca de la política? Sí. Ep, tu tens més informació que jo, sí, clar, eh? Jo sé qui és, fas tu, eh? De la branca de la política... Generalitat de Catalunya? No. Municipal? No. Hòstia. Estatal? No. Ah, perquè anava a dir, no en conec cap. En què més es pot fer política, si no és... Espera. A veure, anem a... ideològicament com la definim, aquesta dona? Ets independentista? Sí. Sí, si no pot ser ningú. A veure, una dona independentista... De més de 30 anys. De més de 30 anys. Estàs en... Arroba el suplement a Twitter, eh? La gent ja en va bastant plena, eh, Twitter? Ah, sí? Sí. Sí, jo soc molt dolent, eh? Reconec molt poc. Ja, els nostres oients... Ets d'un partit que governa ara mateix? No. Ets d'algun partit? No. Ara m'heu carlat molt fort. A veure. Vaig molt perdut, eh? A veure. Vaig molt perdut, eh? Ets de... A veure. Si no és... Ah, bueno, pot ser d'una organització que no sigui un partit directament, que sigui independentista. Llavors ens queda, en aquest país, Òmnium Cultural, sí. No? I Assemblea Nacional de Catalunya. I a l'AMI també, però sí, a veure. L'AMI. Pregunta si és d'Òmnium. Ets... Ets sòcia d'Òmnium? No. Ah, no? Hòstia, coroi. És gros, això. Ostres. Així només pot ser de l'ANC. Però sí, eren molt amics, Òmnium i l'ANC. Sí, com Esquerra i Convergència. No, que Convergència ja no existeix. És veritat. Ets... home, ANC, és Elisenda Pelusier? Sí. Avui el comunista, el Peyu versus Elisenda Pelusier. Bon dia i bona hora. Ai, Déu. Bon dia. Ara representa Peyu, que l'has d'entrevistar. Jo? Sí, clar. Ostres. Hola, Elisenda, molt de gust, eh? Us coneixeu personalment? Bon dia. Crec que devem haver coincidit en algun lloc, segur, però no, crec que no. Parlar cara a cara. Tu ets de manifestacions, Peyu? Fa molt temps havíem coincidit, que sí, en algun lloc, Elisenda? Sí, em sembla que potser vas presentar algun acte o alguna cosa. Segur, sí. Una vegada vaig presentar un acte que hi havia quan anava tothom junt. Perquè només vaig voler-me posicionar, diguéssim, en els actes que eren comunitaris i participar sí. En actes on hi hagués una mica tothom, no? Perquè no, si no de seguida aquest país et fiquen l'etiqueta, no? Sí. Aquest és el d'Esquerra o aquest és de Convergència sí. O aquest és de... I recordo un acte a Sabadell que hi havia l'Artur Mas que va parlar i jo havia de presentar l'Artur Mas. I ara us deixo amb Artur Mas! I era el president. I vaig baixar el protocol, em va cardar uns crits de Déu perquè no li havia dit president. Dic, escolta, vinc aquí gratis. He vingut des de Muntanyola, ara m'atabal, i li dic com el conec, és l'Artur Mas. És l'Artur. Ja, no. És l'Artur, hòstia, què hem de fer? Deia el Peyu que això de la unitat ara no la veu per enlloc, senyora Pelusier. Ja fa temps que està molt complicat i no ha millorat, no? No, ho dic perquè, a veure, clar, l'ANC ha estat d'actualitat aquests últims dies, sí. L'Elisenda Pelusier és l'expresidenta de l'ANC i entrevistava fa tot just una setmana la presidenta Dolors Feliu. No sé si Elisenda Pelusier sap exactament què ha passat amb aquestes 13 dimissions, també la del vicepresident. Hi ha algú que apunta que vostè també al darrere remena alguns fils allà dins? Què en sap de tot això?
A veure, bueno, em sembla que vaig sentir l'entrevista que li va fer vostè, no?, a la sí. Dolors, i em sembla que va contestar bastant bé que remenar fils poca cosa es pot fer a l'Assemblea perquè és una entitat molt democràtica i, a més, és un tipus de democràcia assembleària. Mm. Amb la qual cosa, doncs, és complicada i sovint té tensions i problemàtiques internes d'aquest tipus. Aquest cop han transcendit més que altres vegades, però és una entitat... tot es vota, absolutament tot es vota, tothom compta el mateix, del president a l'últim membre del secretariat, i a més està molt en la consciència col·lectiva i històrica de l'organització, i per tant doncs, és normal que quan tot es vota, tot es debat, aflorin dissensions. De fet, tot es vota fins al punt que a vegades la persona més votada per presidir l'entitat no acaba sent el president, que això d'així d'entrada sembla una contradicció. No, però... perquè el tipus de democràcia d'aquest tipus assembleària, clar, no és, és el pes, és aquest secretariat de 70 persones. Quan dic que tot es vota, és aquest secretariat, que és el que té la capacitat de prendre totes les decisions, des de la despesa en la campanya, o sigui, qualsevol despesa en una campanya que superi una xifra s'ha de votar pel secretariat, no hi ha cap mena de capacitat. Pràcticament no hi ha capacitat executiva dels càrrecs, dels que tenen càrrecs, no? I per altra banda hi ha la segona... Hi ha molts filtres, és una democràcia molt complexa. Després hi ha tota la votació de socis, però els socis el que voten és els membres del secretariat. I en voten, no voten amb un. De fet, està prohibit dir-te que et presentes de president. Mm. Voten a una llista on te poden triar els secretaris que van per la seva regió, els secretaris que van per la seva sectorial i els secretaris que van per una llista nacional i en poden votar doncs, fins a nou, no? Per tant, és després tota aquesta gent que surt en el secretariat la que conforma la direcció política de l'Assemblea. Això només ho podem fer els catalans, entenc, no? Això no deu existir a nivell mundial enlloc jo més. Jo a vegades em recordava quan vaig arribar a l'Assemblea. Vaig tenir un avantatge i és que la universitat, i jo havia estat degana d'una facultat de 8.000 persones, també gestiona bastant així. Per tant, hi havia coses que no em sobtaven. Per exemple, el degà, quan jo vaig ser elegida degana, no havia estat la professora més votada entre els professors, sinó que és la junta de 50, on hi havia 15 estudiants, que van fer que sortís elegida de gana, no? La universitat també has de consensuar molt. De fet, hi ha hagut molts intents de reformar la governança de les universitats per fer-la més executiva, per no haver de discutir-ho tot amb tanta gent, no? Però a la vegada, quan s'arriba a acords i a consensos, doncs aleshores la potència que té les decisions que es prenen és molt gran, i això és el que li passa a l'Assemblea. Per arribar a una decisió hi pot haver molts problemes, però quan s'hi arriba ve molt avalada, perquè l'hauran hagut de votar els socis en una assemblea general o en una consulta específica. L'haurà hagut de votar el secretariat. Anem als problemes reals de la gent. La independència, què? Això com ho tenim? Doncs la independència jo crec que... A tocar. No està a tocar. Tocada sí que ho està. No està a tocar i crec que, de fet, l'hem de tornar a posar al centre, però no parlant de discussions d'aquest tipus, sinó tornant a parlar de realment, de manera concreta, què ens va fallar l'octubre del 2017, en què ho hem millorat, en què ho hem empitjorat i què és el que hem de fer per tornar a estar en una situació d'aquest tipus, no? L'Elisenda... Digues, perdona. No, és que llavors m'enrotllaria molt, perquè ara el dia 11 haig de preparar-me la ponència. Hi ha una conferència nacional del Moviment Civil Independentista que organitza l'Assemblea i haig de fer una ponència d'economia, que és el que jo feia abans de ser president de l'Assemblea. És que l'Elisenda Pelosi és economista. És economista. Vull dir que si tu, Peyu, tens alguna consulta sobre les finances de les cables i els formatges, sí, és el teu moment. Jo feia moltes xerrades de la viabilitat econòmica de la independència. És un tema que, d'alguna manera, és que com l'hem deixat aquests 5 anys, aquests darrers 5 anys només que parlem de drets, drets humans, de vulneració de drets, de repressió, m'hem pullat més de dret aquests 4 anys que vaig ser presidenta de l'Assemblea que les 8 assignatures de dret que vaig fer la carrera. I ara, doncs, una mica la idea és tornar a parlar, per exemple, de coses que no n'hem parlat a fons.
tota la campanya de la por econòmica de la tardor del 2017, sí, amb el canvi de seus de les empreses, realment allò va tenir un efecte... Vaig anar un dia a treure cèntims, jo. Jo vaig anar un dia a treure cèntims. Ah, sí? Sí, vaig treure 2.000 euros de cop, eh? Ah, sí? Vas emprenyar? Sí. Vaig enfadar i vaig treure 2.000 euros, no sé. Vas cancel·lar el compte o com? No, els vaig haver de tornar a ingressar al cap d'uns dies. No, què feies a casa sota el calaix, no? Sí, sí. Doncs jo crec que el que hem de fer és tornar a parlar d'aquestes coses, tornar a fer-li creu... a analitzar-les bé i donar-li credibilitat a la independència. El que s'ha perdut aquests darrers anys, sí, és credibilitat. Uh-huh. Una mica, bueno, vull dir que està justificada la pèrdua de credibilitat una mica. Està bé, el nivell econòmic al final era el que m'interessava gairebé més, bueno, i cultural, sobretot per la llengua i per la nostra idiosincràsia. Però jo havia assistit ja a algunes conferències d'economia, de viabilitat, de la independència de Catalunya, però llavors topes amb el que topes, que és, bueno, i però com es fa? Mm. Està molt bé tota la teoria, però com es fa això? La independència des del punt de vista econòmic, podem explicar i teoritzar els guanys que tindrà, els costos que pot tenir a curt termini, que els anomenem costos de transició, però a la pràctica com es fa és un tema polític, és un tema d'autoritat i de poder. Uh-huh. És a dir, com es fa és s'ha declarat la independència i es va seriosament a defensar aquella independència i, per tant, se li ha de dir a la gent que ara els impostos els paga una altra finestreta, per posar un exemple. Per tant, al final és un tema de control, d'autoritat i de poder. És un tema polític. Mm. L'Elisenda Pelosi, avui la expresidenta de l'Assemblea, també el comunista amb el Peyu. Moltes gràcies per atendre'ns. Una abraçada. Moltes gràcies a vosaltres, bon dia i bon cap de setmana. Que vagi bé, adéu, Elisenda. Adéu. 2 minuts passen de 11:45 del migdia. T'ho posa fàcil, Peyu. Sí, sí, sí. No te podia posar... M'he ficat aquí... El Ramon Tamames. Mira, sí, el Ramon Tamames o qualsevol altre de Vox, que també ens tenen molta mania. Bueno, de Vox i d'altres partits que semblen com més d'esquerres, en principi, i que gairebé ens tenen la mateixa mania que Vox, no sé per què. Però us toquen molt els nassos? A vegades com de retruc, no? De que vigila, que no sé què, que no sé quantos... Sí, sí. Mm. Hi ha un tipus de censura a aquest país molt curiosa. Mm. Sí. Veu sortir del búnker, no?, pel Dia Mundial de la Ràdio. Vam venir aquí, vaig veure aquí aquesta cadira. És estranyíssim fer ràdio des d'aquí. Hi ha espines, aquesta cadira, vull dir que a vegades has de... No, sí, vull dir que tu has de vigilar. No t'ho has trobat, tu, no? No, vaig estar molt còmode. Devies venir una hora que no... Vam venir a gravar un diumenge i aquí diumenge pràcticament no hi ha ningú. A la tarda devia ser això. A la tarda, sí. El clubers el fa des de l'estudi 5, jo crec. Des de dalt. Escolta'm, i... Clar, a tot això tens ara l'il·lusionista, no? Sí. Ara te'n tornes amb... Avui ara tens funció? Tinc funció aquesta nit a Molins de Rei a les 8 del vespre. Molins de Rei? Sí. Crec en el poble de la Carot, no? De la Carot. De l'Elisenda? Sí, senyora. Sí, és de Molins de Rei, sí. I ara agafaré el cotxe, tornaré a Muntanyola, una cosa molt poc sostenible a nivell mediambiental, i a les 5 de la tarda tornaré a baixar a Molins de Rei. El búnquer heu dit on el teniu o encara no? A Osona. Osona és prou petit com per descobrir-ho. Però jo ho sé, eh? Ah, tu sí, tu vas venir un dia. Sí. I no em veu tapar els ulls i tota aquella comèdia que foteu. No. Tot allò de tapar els ulls és perquè no hi cabien prous cotxes per aparcar allà on el tenim, i llavors els citem a la gent amb un descampat més gros per poder deixar el cotxe. Mm. Peyu, moltes gràcies avui per jugar amb nosaltres al suplement. Una abraçada. Gràcies, que vagi bé. Molt, records de la família. I pausa, igualment. I de seguida tornem al suplement amb el Carles Tamayo i saludarem també la Rossell, camí de tornada d'Ucraïna, perquè després de la setmana que han tingut al matí de Catalunya Ràdio, clar, el viatge de tornada a Ucraïna, poca broma. Déu-n'hi-do. Crec que ja són a Polònia, ara el saludem. Fins ara. El suplement, amb Roger Escapa.